fer front a la situació de sequera que es viu a Catalunya, Sabadell aprova l'elaboració d'un pla de contingència de subministrament d'aigua potable. Aquest pla preveu, entre altres actuacions, fer front a possibles disminucions de pressió o restriccions d'aigua només en cas d'emergència i per tal de minimitzar efectes sobre la població. És un protocol preventiu d'actuacions per fer front a possibles disminucions de la pressió de la xarxa d'aigües. Per tant, saben vostès que en aquest moment estem en excepcionalitat 2, que regula les possibles disminucions de pressió, les restriccions d'aigua si és que s'han d'haver-hi, tot plegat per mitigar els efectes de l'arribada de l'aigua a la població. Per tant, Deixem la política de banda. El síndic municipal de Greuges a Sabadell ha presentat avui el que són els resultats del seu segon any de defensa dels drets de la ciutadania. Durant el 2016 s'han realitzat un total de 716 atencions, un 11% més que l'exercici 2006. D'aquestes 716 atencions s'ha obert 140 expedients. El 38% corresponen a temes de l'àrea de serveis centrals, seguit per temes de relacions ciutadanes i espai públic, urbanisme, l'àrea de serveis a les persones i la convivència. L'any 2007, el síndic municipal de Greuges va realitzar fins a 30 recomanacions a l'Ajuntament de Sabadell, 18 més que en relació a l'any 2006. D'aquestes 30, l'Ajuntament n'ha acceptat 28 i parcialment i només una no ha estat acceptada. Pel que fa a les 121 resolucions que s'han dut a terme, els principals temes resolts han estat els relacionats amb multes i la disciplina, la gestió tributària i els residus i la neteja. En quant a les recomanacions que des del síndic de Greuges s'han presentat a l'Ajuntament han estat, per exemple, arreglar els desperfectes a la via pública, millorar la senyalització vertical i horitzontal, així com millorar la ubicació dels contenidors d'escombraries, entre d'altres. Des del síndic municipal de Greuges n'han destacat que la relació institucional amb l'Ajuntament és molt bona si atenem que l'Ajuntament ha col·laborat i accepta la majoria de les seves recomanacions. Jo penso que hem de treballar fermament amb el tema de la gent jove de la nostra ciutat. Fins i tot una cosa que ens passa pel cap és de crear una mena de consell assessor de joves del síndic que ens hauria de fer que entenguéssim més com arribar a ells i també poder aprendre de la seva realitat. Prop de 500 persones han assistit aquest cap de setmana, més concretament dissabte, al sopar dels comerciants, que des de ja fa 19 anys s'organitza la Cambra de Comerç i Indústria de Sabadell. Un acte al qual han assistit personalitats com ara Antoni Maria Brunet, president de la Cambra, Carles Marlés, president de la Comissió de Comerç Interior, Enric Eloi, secretari general del Departament d'Innovació de la Generalitat de Catalunya, i Manuel Bustos, l'alcalde de la ciutat de Sabadell. Impulsar el sector de comerç, tirar endavant nous projectes i apostar per la formació i la innovació han estat algunes de les frases més escoltades aquest dissabte a la nit durant el sopar de comerciants celebrat a Sabadell. Un sopar en el que les diferents personalitats han analitzat el present i el futur del comerç català. Durant la vetllada també s'ha lliurat uns guardons als millors aparadors de la comarca. El president de la Cambra, Antoni Maria Brunet, assegura que per impulsar el sector del comerç s'ha d'invertir en infraestructures i esperar que la crisi de la construcció no arribi al sector terciari. És evident que el nostre sector ha esdevingut estratègic tant des de la perspectiva econòmica i social com des de la perspectiva d'identitat de país. És per això que cal continuar plantejant una política de suport impulsant la innovació, el creixement i l'excel·lència tant de les àrees comercials urbanes com de les empreses com del sector en general. El president de la Comissió Interior de la Cambra, Carles Marlés, ha explicat quina és la directiva que des de la Unió Europea es vol aplicar i que no beneficiarà de cap manera al sector del comerç en la seva opinió. El secretari general d'Innovació de la Generalitat, Enric Eloi, ha explicat que des del govern català s'intenta aconseguir defensar cada cop més el comerç de proximitat, gràcies a iniciatives com la creació d'acció o també gràcies al Pla de Dinamització del Comerç. Una iniciativa de l'any 2006 que encara continua endavant. Segons Eloi, qui no innovi no tindrà futur. L'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, ha explicat que un informe que s'ha publicat fa poc en el que s'analitza el comerç destaca que la nostra comarca es troba per damunt inclòs del barcelonès en matèria de comerç. Fa una setmana es feia públic un informe en el que situava la nostra comarca per sobre fins i tot del barcelonès com capdavantera del terreny del sector econòmic, productiu i de serveis. És a dir, tenim una comarca privilegiada, una comarca que és un referent per Catalunya i un referent també pel conjunt de l'Estat. Segons Bustos, Sabadell és un referent en el sector econòmic a Catalunya i a Espanya.
I de la seva banda, la UES, la Unió Excursionista de Sabadell, va celebrar el passat divendres el seu sopar commemoratiu en relació al seu centenari. Durant tot l'any s'estan fent activitats amb aquest motiu. L'aniversari no és de la UES com a tal. El 1908 es va fundar el Centre Excursionista del Vallès, de la mà d'en Joan Montlló i altres sabadellencs. Va ser el primer a la ciutat. Posteriorment, aquesta entitat, recordem, va passar a formar part de l'actual UES. El sopar que va plegar, com veuen imatges, prop de 450 persones, va comptar amb la presència de l'excursionisme sabadellenc i representants d'altres centres. Es va convidar els presidents de la Federació d'Entitats Excursionistes a Catalunya, de la Federació Catalana d'Espeleologia, entre d'altres. L'acte també va comptar amb l'assistència de l'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, i d'alguns regidors. L'associació Sant Quirze del Vallès Natura, l'empresa Naturalea Conservació, han participat aquest diumenge amb la plantada popular celebrada a Sant Quirze del Vallès. L'activitat ha estat impulsada per Catalunya Ràdio, per l'obra social de Caixa Catalunya, que han celebrat conjuntament els seus aniversaris. Més de 3.000 persones han assistit a la plantada popular d'aquest diumenge proposada per Catalunya Ràdio i per l'obra social de Caixa Catalunya. Les dues entitats han aprofitat el seu aniversari per promoure activitats relacionades amb la natura i impulsar així la cura del medi ambient. Famílies senceres s'han apropat fins a Camp Punsic, a Sant Quirze del Vallès, per tal de poder plantar un arbre amb les seves pròpies mans sota el lema «Plantem el futur». Bueno, me parece bien. Aparte, lo hemos hecho siempre aquí en Sant Quirze, no es la primera vez. Yo cuando era pequeña ya lo hacían. No trobava que fos un èxit. I el que passa amb aquestes coses és que a vegades morim de l'èxit, no? O sigui que si continua repetint-se, sí que a la llarga podrem veure els fruits. Aquest acte, a més, forma part de la primera fase del projecte executiu de recuperació de la zona humida de Camp Punsic, que permetrà millorar l'estat ecològic del torrent de la Betxuca. L'empresa Naturalea Conservació ja ha col·laborat en 2 plantades anteriors, però cap ha tingut tant d'èxit com aquesta. Aquesta plantada se celebra perquè hi ha l'aniversari de Catalunya Ràdio i de la Fundació Territori i Paisatge, i a més perquè Territori i Paisatge ja està molt implicat en aquesta zona de fa anys, i era una manera de fer una apretadeta amb un projecte que ja està en curs, en el qual estem traient de la ribera tots els impactes, tots els problemes que hi havia, i estem tornant a reposar tota la vegetació autòctona que hi hauria d'haver-hi. I és un tema que no ha començat avui, sinó que ja fa diversos anys, i avui una mica hem tingut ocasió de fer-ho popular i que molta gent del municipi de Sant Quirze i del Vallès i en general de Catalunya que pugui vindre i també pugui veure el que s'està fent. Una iniciativa que ha tingut un èxit rotund i a la que el temps de diumenge al matí ha acompanyat. El vestíbul del Mercat Municipal de Castellar del Vallès acull des d'avui l'exposició de la 4a Bienal d'Arquitectura del Vallès. En aquesta mostra s'hi presenten fins a 143 projectes que han estat classificats en diferents categories: promoció privada, obra pública, obres rehabilitades, espais exteriors i interiorisme. La ciutat que ha presentat més projectes ha estat la de Terrassa, amb un total de 34 obres. Va seguida de Sabadell amb 21, Rubí amb 14, Granollers, que n'ha presentat 11. Tothom qui vulgui visitar aquesta exposició ho podrà fer de dilluns a dissabte, de 9 del matí a 2 del migdia, fins al pròxim dia 29 d'abril. Les pròximes ciutats on s'exposarà la mostra són Sabadell, Matadepera, Rubí i Cerdanyola del Vallès. A aquest acte, entre d'altres, hi ha assistit l'alcalde del municipi de Castellar del Vallès, l'Ignasi Jiménez, i el delegat del Col·legi d'Arquitectes de la comarca. Els dos han estat d'acord en recalcar la importància d'aquest tipus d'exposicions en les quals es mostra una arquitectura d'ús i servei molt més proper als ciutadans i que sovint passa desapercebuda. Hi ha una arquitectura minúscula, que és l'arquitectura que normalment ha de treballar amb escassetat de mitjans i amb pressupostos molt ajustats, de tal manera que aquest tipus d'arquitectura és molt important també. Normalment no se li dona la importància que té, i jo penso que, a més, és l'arquitectura que fa ciutat. Aquí a Castellar en tenim una mostra, i de fet es recull en aquesta Bienal, de dues obres públiques que s'han realitzat. Una d'elles és el tanatori, l'altra és el del centre de serveis. La Bienal és una mostra de la millor arquitectura que considerem els arquitectes que s'ha d'ensenyar, més enllà de la que estem acostumats a veure cada dia al carrer. I per acabar, només un apunt en matèria esportiva, i és que el Centre Esport Sabadell ha obtingut una clara victòria aquest cap de setmana, més concretament ahir diumenge, al camp del Girona, l'actual líder. Amb un resultat de 0-2, el marcador de l'equip es va poder endur a casa els 3 punts del partit i ho va fer amb una actuació brillant que no va donar cap opció a l'equip rival. Ja ho saben, més informació avui a partir de les 10 de la nit, en directe, Canal Català Vallès, amb l'Arlequinat, amb l'Eix Perissé i els seus companys. Nosaltres, serveis informatius de Canal Català Vallès, tornem demà, com sempre, a 2:15 del vespre. Molt bona nit i fins demà.